Quan hi ha neu, sobretot, el que ens passa és que la llum del sol reflecteix a la neu, vale? I multiplica la incidència d'aquests rajos solars als ulls i ens pot fer una cremada als ulls i provocar ceguera. El que farem ara és, amb cinta americana i un petit cordill, improvisarem unes ulleres, vale? Per evitar que aquesta incidència ens faci mal. Ara hem tallat un tros, el doblegarem per evitar que la cara que enganxa se'ns enganxi a la cara, als ulls. Farem 2 talls. Això va així, i ara el que farem és els talls per poder-hi veure. Fem uns tallets de uns 3-4 centímetres. Obrirem bé. I ara farem 2 forats per on passarem un cordill. I d'aquesta manera ens els lligarem al cap. D'aquesta manera, si hem perdut les nostres ulleres de sol, podem caminar, veure el que tenim al nostre voltant i evitarem aquesta cremada als ulls.